Frente al cambio climático, menos CO2. Federació d'Ecologistes en Acció. Menys urbanitzar, més protegir. Coordinadora per la Terra. Pel nostre futur, per la nostra terra. Plataforma antiabocador de residus tòxics i perillosos, les Coves Salzadella. Per la producció neta, no als residus tòxics ni perillosos. Plataforma no a la contaminació. Més serrallo, no gràcies. I al grau de cimenteres i biodièsel, res de res. Ampliació no, paralització ja. Associació de Veïns Fora Vila de Sant Jordi. Menys especulació i més informació. L'Arquet, Ecologistes en Acció a la Vall d'Uixó. No a la cantera del Maquial. Plataforma antieòlica Zona 3 de Vilafranca. No te dejes engañar. La energía eólica no es una alternativa a la nuclear ni a los combustibles fósiles. Solo es un engaño para enriquecerse unos pocos a costa de nuestras montañas. APNAL, Ecologistas en Acción de Vinaròs. Alto a las construcciones en zonas inundables. Cambiar el sector agrícola por el hormigón es hipotecar nuestro futuro. Los campos de golf no son parajes naturales. Plataforma no a la incineradora per una comarca neta de la Vall d'Alba. Perquè estimem la nostra terra i no desitgem veure-la morir lentament, és l'herència i el futur dels nostres fills. Plataforma contra l'abocador de la Bassa, Càlig. Sense aigua ni salut no hi ha futur. Per evitar la més que probable contaminació de l'aqüífer del Baix Maestrat, no a l'abocador de residus sòlids urbans a la Bassa. Colla Ecologista d'Almassora. La terra de la Plana és un patrimoni natural que els nostres majors han sabut conservar. A nosaltres ens toca ara defensar-lo i aturar tanta corrupció i tanta destrucció urbanística. Maestrat Viu, Benassal. No volem la destrucció de la natura, volem un Benassal per a tots i totes. La plataforma Maestrat Viu diu no a l'especulació minera del territori, no a la mina del Saulonar i Burgal. Associació per la recuperació de la tinença. La tinença de Benifassà necessita d'un canvi polític i social que duga qualitat de vida a la comarca i no un plantejament urbanístic agressor inspirat en el totxo i l'especulació. Plataforma antivertedero de Fanzara. Los vertederos no se instalan sobre acuíferos ni dentro de parques naturales. Plataforma per una vivienda digna. El boom inmobiliario ha terminado. Ayuda a pinchar la burbuja. No compres a estos precios. Associació de Veïns Mestres Borriolenc. Ho dic jo també. Per un urbanisme humà.